Comencem! O poder, no? Bon dia, bona tarda o bona nit, depenent de l'hora que ens estigueu veient. Som els Krypton Bros i tornem aquí en un videíto de notícies fresques de DC, ¿vale? Com sempre, intentarem portar noves... Llum a la fosca. Llum a la fosca. Noves coses. Noves cosetes de DC, el poc que va sortint, d'acord? I poder avui el vídeo... Més curtet. Més curtet, que sempre diem el mateix i s'acaba enrotllant. Bueno, però ja està bé, és la tertúlia de La tertúlia de la setmana, no? Bueno, doncs som-hi, doncs. Primer de tot, abans de començar, reixuponet. Molt bé. Perfecte. Som-hi, doncs. És veritat que no hem fet però acabem de fer... De satisfacció. Què tenim de notícies? Això pregunto jo. Em diuen pel pinganillo que DC està morta. Vinga. Som normals. Sí. Continuem. Primera notícia de totes. Sí. On el senyor Jaimito Pistolitas, on voldrà col·locar DC aquest cop? Bueno, segons una notícia, es veu que el James Gunn està reestructurant tot DC, ¿vale? Llavors, diu que vol portar tota la seu de DC a Londres. Molt bé. Vale? O sigui que la seu de DC estarà a Europa. Cosa que, bueno, podrem sentir més a prop el Superman Legacy rodant. Clar, diu que molts estudis de gravacions estaran aquí a Londres. Vale. Jo, sincerament, penso que... perquè tinc un carinyo molt especial al James Gunn, llavors sincerament penso que és per conveniència total, aquesta merda. Sí? Jo crec que... I perquè molts actors dels Estats Units viuen En plan, hi ha molts actors que viuen al Regne Unit, que ja no estan a Los Angeles, perquè allò és un shithole. Bueno, perquè s'ha deteriorat molt. M'he enterat de fa poc que hi ha molta penya que viu al Regne Unit, saps? Bueno, torno a dir, un d'aquests grups. Sí. Llavors hi ha molta gent que són americans, que ens pensem que estan allà a Los Angeles, allà a Venice Beach amb l'skate, i estan en un palauete aquí a Londres, no? També t'he de dir que tot s'ha deteriorat molt amb el temps. Clar. Totes les ciutats acaben sent una merda absoluta. Però bueno, vale. Sí, la seu de DC estarà a Europa, no a la Unió Europea. Ja, clar, és UK. Bueno, els tindrem més a prop. És una notícia sin más per mi. Els tindrem més a prop per si volem fer una visita express. Exacte. Molt bé. Home, anar a veure el Pattinson i cridar-li te amo a la cara, pues sempre estarà més a prop, no? Correcte. Bueno, això és una de les notícies que ha sortit, em sembla que ahir, llavors, vale. Que no hi ha gaire contingut, tot just sortint d'això de la vaga, llavors és com que ara comença a sortir els actors a dir coses, llavors, bueno... S'ha de tornar a arrencar tota la maquinària. Sí. Vull ja fotos filtrades de coses. Exacte. L'última cosa, hi ha una foto d'avui del Todd Phillips, de Joker 2, que és el Joaquin Phoenix així a la pluja, molt xula, i confirma els més esperats desitjos, que és que visualment, tio, és com... Tinc moltes ganes jo de Joker 2. Sí, ja la primera era una passada. Clar, jo crec que la 2... Visualment, fotogràficament, parlant. Jo crec que estarà guai. La 2 ha d'anar pel mateix camí. Sí, perfecte. I tinc ganes de veure una altra Harley Quinn, en aquest cas la Lady Gaga. Sí, llavors, per qui no ho sabia, està confirmadíssima ja. Sí. Ja s'han començat a rodar cosetes i ja es veu la Lady Gaga fent de Harley Quinn. D'acord? O sigui que, bueno, és una bona parella i... Jo crec que els dos estan ben pirats. Exacte. Estarà bé. Tant a la vida real com a la ficció, però... Molt bé, perfecte. Doncs, ja que estem parlant d'actors, fa poc es va veure com quins actors pel James Gunn anaven a ser confirmats per al nou univers, no? Exacte. Així que... El senyor, el jefe, el mandamás, el pez gordo, el guai, el pistolas, va confirmar l'altre dia que hi haurà 3 personatges mínim que continuaran
en el nou DCU, diguem. I jo ja m'olia la tostada una mica, perquè s'ha confirmat, ja ho sabíem tots, una miqueta. Però ha acabat de reconfirmar que el John Cena tornarà com a Peacemaker, que la Viola Davis serà l'Amanda Waller, i aquest em va sorprendre una mica més, que és el Cholo Maridueña com a Blue Beetle. Sí, però saps per què, no? Per connectar-lo amb el Golden aquell. També, però perquè ha tingut èxit. Bueno, a veure, què és tenir èxit? Bueno, perquè recaudació no. No, recaudació no, però bones crítiques ha tingut. Ja, però a veure una cosa, jo el que vinc a dir és... Jo ja m'esperava que tu et quedessis amb els actors de les coses que tu has creat, vale? Sobretot si un tenia una sèrie, vale? Sí. Que una de les altres coses que ha confirmat és que estarà ja, o sigui, en acabat de Superman Legacy, full amb la segona temporada de Peacemaker. O sigui, Peacemaker estarà en el nou DCU i té segona temporada la sèrie, vale? Llavors, tornant al tema, jo ja m'esperava, perquè pel perfil de personatge, ja m'esperava que aquest home tirés dels personatges que ell ha presentat, vale? Inclús de l'Idris Elba, com a Deathstroke? No, Deathstroke no. Bloodshot o Bloodsport o alguna cosa així. Vale. El personatge de Suicide Squad, que com bé veieu, ens en recordem perfectament, perquè, clar, és tan important en el DCU antic, perquè, ojo, aquesta pel·li, quan va sortir, l'Esquadrón Suïcida del James Gunn, van dir, aquesta pel·li forma part del DCU, en su dia. Sí, clar. Doncs ara hi ha personatges d'aquell DCU que ara formen part també d'aquest nou. I, casualment, són de la pel·li de James Gunn. Tio. Home, no. És el jefe de DC, sí, però, tio, a veure, però que és molt samat. És que jo ja trobo molt descarat que aquest home estigui sent a la mateixa vegada director de DC, escrigui Superman, dirigeixi Superman, o sigui, tio, ja prou marroners i prou responsabilitat és ser director d'una franquícia com DC, perquè després... No, jo escric Superman, jo la dirigeixo, jo tot. Ara, l'ego era, l'egòlatra era l'Snyder, Sí. Quan l'Snyder tenia un jefe. En tot moment, o sigui, en tot moment l'Snyder tenia el que en el seu dia era el Peter Safran és l'actual. Tenia aquell que dèiem sempre, el Hamada. El Hamada, sí. Durant una temporada tenia el Hamada com a jefe, llavors ell tenia llibertat creativa, no tenia llibertat creativa i a sobre tenia un jefe. I aquest tio, i tots diuen, tio, tiene un ego más grande que ens vam haver d'escoltar que se vaya a hacer crossfit, que és lo que se le da bien a un gran youtuber que tots coneixem. Sí. Que té... No entrarem en polèmiques, però sí... que la gent que ens agrada tots els continguts de DC, però és veritat que molta gent es va posicionar, no? Sí. Però, tio, no veig aquella gent que es va posicionar tan fermament amb una opinió tan personal, no? Perquè tu què saps com és l'Snyder, no? Correcte. Com per anar dient ara... No, on estàs ara? On està ara aquella gent que deia que l'Snyder era un egòlatra i que tot era Snyder, quan Wonder Woman no és de l'Snyder, Aquaman no és de l'Snyder. Havia pel·lis dels personatges de l'Snyder que no són pel·lis dirigides per l'Snyder. Llavors, a veure, tio... I tu vols fer Superman Legacy, Return Commandos, Peacemaker, la Ulla Esteve, la 2 també la vols fer tu... Sí, que era una mica hipòcrita per el fet de que abans es queixava de tothom de l'Snyder i de més i cony, el James Gunn està pel mateix camí, el que dius tu, vol fer-ho tot, ara això sí, la gran pel·lícula que és Superman Legacy, les de més les dirigiu altres. I a sobre presentant un primer capítol de DC de Dioses i Monstros amb personatges
molt del seu gust personal. Sí, per saps? això. Perquè ja ho hem parlat moltes vegades, tenim un vídeo d'això que parlem del nou capítol de DC, que expliquem un projecte per projecte, però clar, de tots els projectes és veritat que hi ha uns quants que hòstia, i els que no són tan que no t'interessen estan allà a la cuerda floja, perquè clar, la sèrie de la Wonder Woman, però de les Amazones, però no sé si surt la Wonder Woman, hòstia, és molt risky, tio, molt risky, i jo crec que ha de començar a afluixar. A sobre, tot això que comentem de les noves notícies que hem confirmat, que a sobre, la meitat de les coses, tio, contestant a fans pel Twitter, bueno, sí. Que dius, tio, aquesta manera, que jo quan el van confirmar amb ell, vaig pensar, hòstia, és un tio que és molt guai perquè contesta molt als fans i això donarà molt de feedback i hi haurà molta... No en el sentit de contestar bé o de donar pistes i tal, sinó en plan a massacrar el hater de turno que dius... Clar, que dius, tio... Què tens, 15 anys? No li donis bombo, tio, clar, perquè estàs... Contesta a gent que té 11 seguidors al Twitter, que dius... Sí, que sí. Que no... Ets proper, però, tio, no piquis a l'am de tots els haters que van allà a buscar-te les pessigolles. Sí, no sé. A veure, poder, en el cap del senyor Gunn, pues, tot l'univers aquest que ha creat ara, o que vol crear, poder és com un petit inici perquè en el segon univers que faci sortiran ja a los grandes, no? Com per dir, anem a pausar una mica a la Wonder Woman, al Batman i tots aquests que són grans i ens hem a centrar en els que són més secundaris. Això li ha demanat algú? No, però o sigui, pot anar bé, perquè la gent, diguéssim, descansi una mica de totes les polèmiques de Superman, Batman, Wonder Woman i su puta madre, o li pot anar molt malament perquè la gent digui pues no m'interessa el que estàs fotent, vale? I al final tot el teu univers o el teu pensament de crear les diferents fases que vulguis fer de l'univers se te'n vagin a cagar perquè tenim la mala sort de que DC tot el que fa o el que toca se marxita. Sí, la caga perquè ho hem de dir així directament. La caga i no sap trobar el camí de reforçar-se i de dir anem a fer un bon contingut, poqueta cosa que jo crec, escolta, esteu tan malament, fes poca cosa, no em facis aquí el Critus Commandos, el Booster aquest, o com cony es digui. Booster Gold, el Booster Gold, tal, que dius, és que no us coneix ningú. No, i que es nota molt que, per exemple, a la pel·li del Superman Legacy hi haurà molts personatges que els presenta per portar-te nous projectes o que estaran vinculats amb el grup del The Authority o alguna cosa. I ell va dir, diu, no, y yo nunca he puesto un personaje en una película para presentar otra película. Mentida. Tu això ja ho has fet a la Marvel. Has fotut personatges que han sortit a les altres pel·lícules, vull dir... Sí. Bueno. A mi el que em molesta de tot això és que a cada pel·li que surt de l'antic DCU, que és el que està arrossegant ara DC, el problema és que estan arrossegant pel·lis que ja has començat malament confirmant un nou univers quan encara quedaven pel·lícules de l'anterior. Sí. Perquè llavors, qui coi voldrà anar a veure això? Si això ja no va enlloc, la gent dirà, pa. I a sobre, no només això, que tu ja has confirmat el teu nou univers de DC, per tant, cony, de tot el que hagi de sortir, nens, aneu a tope perquè això ja no va enlloc. Per tant, escolta, foteu tota la carn a la graella perquè tal. No només no és així, sinó que boicoteges els productes borrant parts gravades, etc, perquè eren massa guais. Vale? Sí, perquè, clar, tu ja m'imagino el James Gunn veient les escenes del Ben Affleck gravades per Aquaman amb algun batavión acuático, sí. ¿vale? Sí. Lluitant allà i hauria de dir, hòstia, que com la gent vegi això, flipes. Sí. Que jo he presentat el Mr. Terrific, saps? Entenc les dues posicions, tant de, poder el James Gunn ha fotut mà
que no tindria que tocar res, perquè al final no. és el que hem dit alguna vegada, de que el projecte d'un director de cine és intocable al final, perquè és la visió d'aquell director. Tu has pagat perquè aquell director vagi a fer la teva pel·lícula, ¿vale? Per tant, què has d'anar a fer tu aquí a retallar merdes? Sí. Si és com, no, el quadre de Picasso pues no me gusta i li foto un color lila de fondo, per exemple. No, escolta. No, però és que ja no només és el to aquest, sinó que ara imagina't el James Wan allà fent Aquaman 1, no? La pel·li de DC que més ha recaudat, vale? Ja només per això, de tota la història, ja només per això, jo diria, hòstia, tio, el que vulguis fer a la 2, aprovem, endavant. Sí, i tal... No, DC, el tio que fa la pel·lícula que menys recauda del DCU, aquest el fan director, ¿vale? Sí. I a sobre li donen la potestat perquè li vagi al James Wan, que és el director de la pel·li que més ha recaudat del DCU, no, això treu, Vamos, és que jo sóc el James Wan i me'n vaig a fer Insidious 8, saps? Sí, perquè jo ja acaben... O sigui, qui trepitja DC, nano, surt per potes, tio. Però per què? Perquè no hi ha una santa persona que digui allà... A veure, qui és aquest papanates que li està dient a la gent que retalli les pel·lícules? Sí. Qui és aquest tal que li està dient a la Snyder que la Justice League ha de ser de 2 hores quan hi ha 5 personatges a presentar, que no hem vist res encara? Que també et dic, col·lega, poder, abans del James Gunn, van pensar en el James Wan, que és el d'Aquaman. I segur que va dir que no. Segur que va dir que no. Va dir, això no hi ha qui us ho aguanti. Clar. Si ja m'esteu aquí fent tragar amb Aquaman 2, què vols que faci jo aquí a DC? Mira, el que no pot ser és que... A més que no, volien un tio de Marvel. Ja. Se sabia des del principi, perquè amb Esquadrón Suicida 1 ja hi havia... ja volien fer... ja la volien rodar ells amb el James Gunn. O sigui, DC ja volia rodar amb el James Gunn, la primera del David Ayer ja volia que la fessi el James Gunn. El James Gunn estava fent Guardians de la Galàxia, va dir no, aquí a mi no em lieu. Yeah. No em lieu perquè jo estic fent aquí un univers amb aquests personatges a Marvel. Vale, el David Ayer, doncs va, tu. I volien que ell fes... Bueno, i la prova està en que després de tot li van fer Esquadrón Suicida. Perquè volien aquell tio fent això. I per què? Pel resultat aquest nefast de 100 i pico milions de recaudació. Que no van ni segur que no van ni poder pagar, vamos, ni les xutxes que havia al càtering. No, perquè també hem de ser coherents que en aquell moment DC estava de capa caiguda i la gent no li interessava el producte de DC. Tio, encara perquè la peli en si no està mal, però no toca un Esquadrón Suicida 2, m'entens? I a part això, que segurament el senyor James Gunn va tindre que retallar coses d'Aquaman o de Flash o de qui sigui, ¿vale? Perquè diu, no, això és massa guai o poder confundirà a tota la gent de que, hòstia, però el Batman aquest no l'havien eliminat, o el Superman del Henry Cavill no estava i per què surt aquí, saps? I poder, doncs ella ha fotut tisora allà i ha dit, doncs aquí ja no es fot, no surt ni aquest ni l'altre. Però jo vull dir una cosa, però mira, això d'Esquadrón Suicida, ¿vale? Tu ja la gent no estava interessada en veure DC i tal i qual. Mira, la gran prova de que no era del tot així és Black Adam. Perquè Black Adam, ¿vale? Que tant la van bombardejar, superpeli de merda, palomitera... Jo crec que és per l'actor, també. Bueno, hi ha molta gent, el The Rock porta molta gent, però casualment, sembla que era 400 o 500 milions, no, 600 milions en Black Adam. Un segon. Vaig a confirmar-ho perquè el que vull dir, vull que estigui recolzat per... Mira, Black Adam va recaudar... Black Adam... quasi 400 milions de dòlars. 400 milions. Sí. 400 milions de dòlars, ¿vale? Esquadrón Suicida
Mira, un segon, perquè això és important. Esquadrón Suicida, la del James Gunn, 168. Ja ves. Vale? 168 milions contra una pel·lícula que és una merda, segons la crítica i tot Cristo, vale? Que casualment hi surt a Black Adam. Qui surt al final de Black Adam? Vale? Llavors, o sigui, m'estàs dient, fixa't tu, aquests fans que sempre apel·lem, on esteu, fans de DC, on esteu? Aquesta gent, quan van a veure Black Adam i va veure el Superman, va dir a la gent, tu, aneu a veure Black Adam que veuràs qui ha tornat. Pum, bueno, ja ho vam dir, va sortir en el puto Telecinco, que va tornar Henry Cavill a fer de Superman. Això generava interès. Clar. Generava interès. Pues les pel·lícules que han recaudat no han anat a més, i les pel·lícules que han recaudat una merda, s'han quedat actors, s'ha quedat el director, anem a fer que el director porti DC, però a veure, és que és ridícul, o sigui, el The Rock portant això ho fa millor que tu, que el The Rock va ser qui va agafar el Henry Cavill i va dir, tu, vine cap aquí. Poder el The Rock hauria d'haver dirigit DC. No, però sí, aquest tio té poder, aquest tio quan va fer Black Adam té poder per dir, tu, vinga DC, pagueu-li el que vol al Henry Cavill, que aquest tio us portarà el oro i el moro, que és el Superman. Sí, sí. Va estar ja de vivir en el passat del Christopher Reeves, que ja no estem als anys 80, tio. Que el Superman era aquest home, tio. Va ser una època molt maca, i el Superman de tothom, de moltes generacions, però ja està. Ja està, tio, ja està. És com si jo vull que el tio... Per exemple, Flash, pel·liculón, em torno a reafirmar, la vaig veure l'altre dia amb el papa, pel·liculón, vale? A mi em va encantar Flash, em segueix agradant, i no sé per què no han anat per què la gent no ha anat a la pel·li, perquè és una incògnita que encara a dia d'avui jo no l'entenc, però bueno. No, jo tampoc, però bueno. Perquè, bueno, de fet és un dels motius que ho vam obrir el canal. Sí. Perquè aquí sí que jo trobo totalment justificat on està els fans de DC. És que no entenc el tema de Flash. Bueno, per no entrar en Flash, perquè crec que és una pel·li que trigarem molts anys a veure una pel·li tant de DC com Flash, per la música, pels personatges. Jo quan veig el Flash de Ezra Miller en aquella pel·li penso, hòstia puta, tio. Quina sort tenim de tenir una pel·li de Flash. Perquè aquest tio en el nou capítol no ha presentat res de Flash. Ja. I és un personatge de la Justice League. És que no ha presentat pràcticament o sigui, el Superman a l'únic. Bueno, és que qui ha de la Justice League en el nou univers del James Gunn? Com no el foten en una pel·li, en una pel·lícula que no ens ha dit el títol? On està la Wonder Woman? Perquè teòricament a la sèrie de les Amazones no surt la Wonder Woman, o sigui, una manera petita o lo típic que fa. Sí, lo típic. On està el Cyborg? On està l'Aquaman? On està el Flash? Sí. I el Batman perquè hi ha... Sí, la pel·li del Robin aquest. Sí, exacte. Però que no. Brave and the Bold, que ja veurem. Sí, que ja veurem. Però el que et deia abans, que sembla que aquí l'únic personatge principal que farà el Gunn és el Superman. I perquè hi havia molta gent ja que estava una mica cansada de no veure res de Superman. Bueno, jo volia veure el Superman, però el Henry Cavill. Clar. Perquè és que a més es va dir va sortir fa poc, que el Ben Affleck, quan torna per Flash, està full amb el personatge, que volia tornar, que sí, que jo a tope, estava fort, la Jennifer Lopez fan cardio bastant, llavors va dir, sí, torno per Batman, a fer de Batman. Et torna el Ben Affleck, et torna el Henry Cavill, et torna la Wonder Woman, perquè havia sortit a cameos a Shazam 2 i a Flash. Ve a fer cameos, que jo crec que el van fer el mateix dia tot. Sí, no sé per què. Perquè aquells cameos, bueno. Llavors, tio, cony, torna la trilogia i tu et frenes per fer això, fots la patada al Henry Cavill de la manera aquella, fots la patada a la Gal Gadot en el Hollywood Reporter dient-li que no et vam confirmar res. Ja. I en el Ben Affleck li fots la patada a Flash que encara que l'hem pogut despedir en aquest home. Sí, però no ens hem pogut despedir del Henry. No, del Henry no. El Henry l'has vist aparèixer per no veure res més. Això és una merda. Seria la despedida a Black Adam.
gràcies al Sí, The però Rock. justament diu, hola, torno. Saps? Vull dir Ja. que, conyo, és que ni que... Bueno, no, i surt a The Flash, surt l'esquena. Teòricament és ell. Sí, bueno. O sigui, tu no veuràs el... Digital, tot. Bueno, ja, no és ni el Henry Cavill, però vull dir-te. Que en aquest vídeo, inclús podríem titular-lo el James Gunn és un mamón. O sigui, en plan, ens comença a caure malament. Perquè quan vam fer el canal, vam dir apoyem això, apoyem l'audició, anem a veure què tal, anem a veure, va, confiança, però és que cada vegada que surt una cosa, tio, Ja. és pitjor que l'anterior. Sí, no, sí. I escolta, jo ja et dic, jo sempre vaig a veure les pel·lis de DC, perquè nosaltres com a mínim no som d'aquesta gent que no va a veure res de DC, ¿vale? Si no m'agrada no vaig, no. Jo podré ser més fan de l'Snyder o tal, però el to de Flash m'agrada, Blue Beetle em va entretenir molt, Black Adam m'encanta, a mi em va agradar molt Black Adam, la banda sonora, els personatges, Sí. la Societat de la Justícia, ojalà se n'hagués fet més de coses. Però clar, si per cada projecte que em presentes me'l mates, Clar, és que, costa molt a veure coses. A veure, o sigui, a mi, per exemple, Black Adam em va agradar molt perquè està molt ben feta, en veritat. I el CGI i tot. El CGI està molt bé i a sobre el The Rock ho fa bé. No fotem. I és un no és la millor pel·lícula, no és la millor trama ni el millor desenvolupament. És que al final estem parlant de pel·lícules de superhéroes, de superherois, que al final és el bueno, el drama i el malo. Ja està, o sigui, al final sempre és el mateix. Lo raro és que Però- vingui un Snyder o un Germans Russo i et facin Endgame. Clar. O et facin Però- Justice League. però- Això és lo raro. Però han arribat a un endgame perquè han fet pel·lícules de superherois abans. a part. ¿Vale? Però el que em vinc a referir és que, per exemple, a mi a The Flash, a mi és una pel·li que em va agradar molt, però jo entenc que hi ha coses que poder el Batman del Tim Burton, no? Com es diu l'actor? El Keaton, vale? Poder està bé, però ha arribat una mica tard, perquè la generació del Keaton pues, o és massa gran i ja no li interessa tant el Batman de la seva època, Vols dir ell tornant a Flash, no? Clar, Ja. aquí el seu, però perquè l'actor mateix va dir que no, hagués sigut que hagués vingut el Batman del Christian Bale, vale? Sort que no va venir, per això, també t'ho dic. També Sort que perquè no va venir. vaya patacafos Perquè hagués venir, donat. per veure, per sortir a Flash Bueno, i que te'l matin allà... Bueno, a veure, sí, clar. Però perquè poder si hagués vingut, o estava escrit d'alguna altra forma, Sí, perquè jo no em crec que l'Andy Muschietti, aquell... Segurament hi hauria un altre desenvolupament a la pel·lícula. Sí. No me jodes, perquè, tant, ja perquè han retallat tant, i han tres finals fotut tanta mà, diferents. Sí. que l'Andy Muschietti, pues bueno, pues nada, pues a comerme lo que me dan, ¿no? Però... Bueno, i el cameo del George Clooney, que a mi em va agradar, ¿no? Pero Es un guiño. Es nota que es el James Gunn dient, tú, ¿sabes qué haremos, tío? Ya. Vamos a llamar a este pavo y que surte a la peli. ¿Por qué? Porque sí. Porque sí. Porque es guay. Porque yo hice Scooby-Doo y yo el concepto que tengo en mi cabeza de las cosas que molan, pues, pam, ¿sabes? No, tío, no. Que estàs agafant a l'Ezra Miller que va salvar del Darkseid, Entérate, Contreras, Sí. Que estàs agafant l'Ezra Miller que va salvar el puto planeta del Darkseid a la bona, a la única Justice League que hauria d'haver, vale? Sí. Tot i que ens haguem mirat 1000 vegades l'altra, la bona, tots sabem quina és, vale? Llavors, tio, agafes a l'Ezra Miller, que t'ho torno a repetir, m'agrada Flash, realment m'agrada la pel·lícula, però, hòstia, és que el xaval de 18 anys del Flash, a l'altre nano, els dos, vale? Sí. El fan d'una manera tan goofy, tan... Ningú... Tu és algú de 18 anys tan subnormal, tio? Ja. A veure, tio, és que el vols fer adolescent, però no subnormal, tio. Ja, tio. Que a vegades fa cringe, tio. Sembla un dibuix animat, saps? I l'altre, que era el nerviós, al costat d'aquest nen és, bueno, que és intencionat, en plan, és com el merdes, El que després bromes. es torna dolent.
saps? Està ja xalao. Però, tio, no sé, és tot tan diferent entre productes, dius, a veure, és que no hi ha una consistència. Pues ens queixàvem de la Marvel que todo se veia igual, no? Però al final li ha donat aquella sòlida base, saps? Sí. Però perquè és això, perquè ha seguit una línia bueno, pues, són pel·lícules, tenen el seu drama i de més, però una brometa, tal, per aligerar, no, una mica la tensió que en aquell moment o que sigui, vale. Però és que es pot fer, mira l'escena del llaç amb la Wonder Woman i el Batman dient lo de mi ego és demasiado grande para darte las gracias. Vull dir, són els mateixos personatges de Batman v, però portats a un context més d'allò també encaixa. A mi m'encanta el Batman del Ben Affleck a Flash. Sí, el que passa que trenca una mica els esquemes després d'haver-lo vist a la Justice League del Zack Snyder. Però, tio, després quan surt ell que estan allà comentant amb l'Ezra Miller, amb el Flash, tio, que pugna al passat i ell es posa serio. Sí, però el que passa que si està compensat... Si vols un producte similar, tens Marvel. Sí, però vull dir, jo crec que, per exemple, jo soc dels que penso que no tot havia de ser del tot de l'Snyder. Jo crec que una pel·li de Flash, una pel·li de Shazam, o sigui, era totalment compatible amb l'univers de l'Snyder. Però fota un humor més adult, no tan per nen. Perquè al final de Flash, l'humor que té és molt per nen i la risa fàcil, ¿vale? Però és que pensa que és un gènere de pel·lícules que és el que diem sempre, que com més gent hi càpiga, com més gent vingui al cine, millor. Bueno, perquè és el que hem dit sempre, que al final una productora és una empresa. Però jo ho entenc, a veure... Igual guanyar diners amb la major quantitat de persones que puguin anar, ja ho sabem, però bueno... Però jo què sé, la de Watchmen... quan va recaudar? Ja. És que aquí tenim el fals concepte, o les productores tenen el fals concepte de que perquè vinguin nens recaudarem més diners, i això és fals. No. Qui té les entrades? Qui té la pasta per les entrades? Els nens o els pares? Que jo entenc, no?, que el Batman sempre ha sigut un personatge que després quan ja et fas més gran dius, joder, tio, no sé què fan amb això del Batman, perquè aquest pertorbat mental que es agafa la justícia per la mà, aquest també té una sèrie animada on és un junkie del color, ¿vale? I tal i qual. Que, bueno, també, és que jo crec que és lo maco, tio, que has de portar nens perquè els nens s'enxitxin i li creï el record i el seu personatge preferit sigui Flash. Però clar, si no hi ha una consistència, si no el torno a veure més, si l'actor és un merdes que també ha coincidit, que està boig. Ja, però per això és el que dius tu. Són moltes coses, els pares no hi van perquè aquest qui és, o amb tot el lío d'això... Sí, a més això als Estats Units s'entera més la gent que aquí. Al final jo el que trobo és que això, tu no veuràs el Kevin Feige contestant gent pel Twitter, ¿vale? Ja. Llavors tu fes la teva, tingues una consistència en les teves pel·lícules, connecta-les amb els personatges, fes un cameo aquí, fes un cameo allà. El que s'estava fent el 2016 amb l'Esquadrón Suïcida del David Ayer, doncs serà menys o més bona. Correcte. Però surt el Flash un moment, surt el Batman amb el Batmòbil, que el veus l'any passat a Batman v, i dius, ostres, aquest és el Batman. Sí. Doncs, tio, hòstia, això és el que tu has d'anar creant, i deixa't estar de contestar pringats pel Twitter, tio. Sí. Tio, a la Marvel van treure la sèrie aquesta de Miss Marvel, que l'han vist 4 gats, que és d'una nena elàstica, em sembla, o algo raro, i ara, el mes que ve, surt la pel·li de Marvels amb la Capitana Marvel, que bueno, ja va ser un personatge molt criticat en su dia per la seva pel·li en solitari, aquesta nena i la de... I una altra personatge... La companya de la Marvel. No, la de la WandaVision. Ah, sí, home. L'afroamericana de WandaVision és una de les Marvels o alguna cosa. Dius, personatges que inicialment ningú donava un duro, les sèries no han acabat d'agradar, supersecundaris, peli, perquè esto és el plan, tio, i el plan es segueix. Clar, però, i ja li agradarà a la gent. Però Disney
té bastanta més pasta que... Vale, però és que la que han derrotxat fent projectes de merda, tio. Sí, no, tant. Si tu haguessis tingut un projecte, a més de fer 7 pel·lis de merda, perquè mira, compta-les. Wonder Woman 2, Shazam 1, Shazam 2, Esquadrón Suicida 2, Blue Beetle, que bueno... La podríem incluir dintre del desastre aquest, sí. Jo crec que sí. Perquè al final estàs presentant un personatge nou que ningú t'havia demanat, que no t'ha sortit bé perquè la recaudació parla per si sola, per molt que tu ara el confirmis, que és una de les grans sorpreses per mi, confirmar el Cholo Maridueña. Sí, que jo crec moment, però vale, que l'han confirmat perquè és barato i joven, i puede durar. Sí. O sigui, perquè la peli no està malament, és entretinguda, em va agradar més Black Adam i Flash 1000 vegades, però... Bueno, yo lo confirmo porque mira, ya haré algo contigo, pero no estás en el primer capítol. Bueno, però perquè el Boca Orella també ha fet molt. No, està bé la pel·lícula, sí, mejor la tal... recaudació... Que sí, que la recaudació, tot el que vulguis, però que al final, si la gent parla bé d'una pel·lícula... Si no la van a veure... Ja, però sí... Aquí li portarà Blue Beetle 2. Però li hauran donat una segona oportunitat, bueno, clar. Doncs... haver donat prioritat a altres coses. Jo hagués donat prioritat, per exemple, a Black Adam. Però mira, va recaudar més. Això que diem del concepte aquest de que poder estem saturats de pel·lis, de superherois, que el James Gunn presenta coses noves perquè ja s'ha vist un munt de les velles, dels típics personatges. Què és el que està més esperant la gent a DC en el cine avui? Joker 2 i The Batman 2 i Superman Legacy. Surprise, personatges de tota la vida. Correcte. Llavors, tio, el que vam dir al vídeo anterior, si no vols fer la pel·li de Batman, perquè a sobre tens aquest DC Dark que ja hi ha el Pattinson allà, que jo ho entenc, jo estic tranquil perquè jo tindré el Batman del Pattinson, que si no hagués això m'estaria fotent, estaria calvo jo. Perquè jo el Batman el vull, i si m'he d'esperar a Brave and the Bold, cuidadín. Llavors, és el que vam dir, cony, fes la pel·li de Robin i allà presenta la família, la Batgirl, el Batman fent un però res, és que al final de la pel·li, saps? Com el Bruce Wayne, fota'm un Bruce Wayne, saps? Però, jo què sé, inclús, tio, de Superman, la de personatges que hi ha de Superman, tio, perdona, Supergirl, me la presentes a Flash pa matármela, Ja. Amb tot això que això, hem de fer personatges femenins, però quants personatges femenins hi ha tonteries, tio. Hi ha tonteries que no sé cony fan i bueno, per això el desastre que estan ara actualment. Però bueno, no sé. Jo la veritat és que ja no tinc gaires esperances amb els projectes aquests de DC, perquè la veritat són molt fluixos. Si Superman Legacy... Sí, a veure, és el projecte més gran i més esperançador que hi ha. Però com la gent vagi en el mod que va ara actualment de DC, doncs bueno, anirem a veure Superman, però ja està. I esperem que sigui bona i que el boca-orella doncs, la gent la faci anar a veure Superman. Bueno, veurem, a veure, quan vagin sortint les coses, però a mi això que confirmin el John Cena, a mi, per exemple, Peacemaker em va agradar més que Esquadrón Suicida 2. Em va agradar més. Que diem 2 perquè per dir 2, però per mi no és la 2. És Esquadrón Suicida del David Ayer, del James Gunn. Sí. Però la Viola Davis, confirmar-la per fer la sèrie de Waller, que sortia Peacemaker 2... O sigui, és que a més Peacemaker 2 no està en el nou capítol de Dioses i Monstruos. Bueno, sí, exacte, això era una altra cosa que volíem comentar. O sigui, al final s'ha confirmat, s'ha confirmat la segona temporada. Ja ho hem dit, en un moment, però... Sí? Ah, vale. Bueno, és igual, però... Sí, ara entrem una mica més en aquest... S'ha confirmat al final la segona temporada de Peacemaker 2. Perquè, vale, sí, la gent li ha agradat la primera li ha agradat, però a veure, no ha sigut Juego de Tronos, No, clar. Com perquè haver la necessitat eufòrica de fer quan la gent ja té el punt de mira, perquè estàs fent coses amb personatges que eren de l'antic DCU. I tu volies fer un reboot de tot, perquè quan vas fer fora el Cavill, la teva excusa va ser que no s'havia de fer un reboot de tot. Sí.
Bueno, això no s'entén. I espera't una cosa encara més túrbia, que és que gent com el Jason Momoa no faci d'altres personatges com el de Lobo. Ja. Perquè està clar que sona que aquest tio farà de Lobo, ja veuràs. Bueno, queda dit aquí, a 6 d'octubre, que el Jason Momoa farà de Lobo, ja veuràs. Poder sí. El que no s'entén és que fotis en acabat de Superman Legacy la Season 2 de Peacemaker, tio. Qui te l'ha demanat aquesta Season 2? A veure, explica'm, tio. Llavors, a més, ja tens la d'allò d'Amanda Waller. Per què em fas Peacemaker 2? Que surti el Peacemaker a la sèrie de Waller, tio. A Waller, clar. Ja està, no et lis. No, estàs fent el que et surt de la punta, tio. Ja està, això és el que em cabreja a mi. Ja. Saps? A sobre, amb la desconfiança que et tenim, tio. És que no guanyem per disgustos amb aquest home. És que la sensació que ens dona és que no sortirà bé, no hi ha consistència, sembla tot una puta broma. I que sempre, a sobre, a cada pel·li que treuen diuen una cosa. Sí. No, el Cholo Maridueña serà el primer personatge del DCU. Però abans no ho era. Però ara confirmo l'actor. Però no hi ha cap projecte seu a l'allò. I la pel·li seva ha recordat una merda. Ja, a veure. O sigui, no hi ha serietat en aquest sentit. Llavors, això és el que ens trastoca tant a molta gent. I no veurem res del primer episodi. Per això té una pinta de que sortirà tot malament altre cop, i jo crec que DC haurà de desaparèixer. No sé, tio. Bueno, l'altre dia parlàvem amb un company de feina que tu te'n recordes quan van fer Batman i Robin amb el George Clooney? Va haver 8 anys de peron. 8 anys de peron, que eren necessaris perquè entrés aire en esa cueva de mierda, tío. En aquell desván de locures, allò es va haver de netejar tot i deixar que la gent respirés. Per això, em sembla que vaig comentar a l'anterior vídeo, per això, sintiéndolo mucho, hauríem de tancar el canal o de parlar d'una altra cosa, però hauria d'haver-hi uns anys de nada de DC, res, per tornar a que la gent oblidi una mica, se li passi el mal rotllo i tot el d'això, per començar en el moment perfecte alguna nou. Tornar a començar. És que, tio, és que... Però, tio, a veure, si es fessin bé les coses, no, però fes-ho bé, tio. Jo crec que no ha de costar tant, però bueno, escolta més els putos fans, i dona més llibertat als directors. Exacte. Segur que ens està mirant per això, hi ha un català. A veure! Jo imito pistoles. Ai, Déu meu. Jo, a sobre, és que sempre mira, hi ha vídeos que ens escalfem més i hi ha vídeos que ens escalfem menys. Sí. Però aquí ja ho vam dir en el primer vídeo i seguim mantenint que nosaltres, i parlem d'ell, vull dir, tenim un vídeo parlant del nou capítol de Dioses i Monstros, vull dir, confiem en que això que vulgui fer li surti de puta mare, o sigui, ojalà sigui això un univers de la parra, tio, i que el Mr. Terrific surti 2 minuts a Superman i dius, joder, vull veure més. Que és el que em va passar, que és el que m'ha passat amb molts productes de DC que, per llàstima, no veuré res més, perquè la Supergirl de la Sasha Calle, dic, ojalà vegi més. El doctor Fate del Pierce Brosnan, ojalà es vegi més. No, llavors clar, és com, vale, jo vaig a veure DC perquè sóc fan, i me la pagues i me la tornes anul·lant-me, que m'ho feu. Vols dir tantes coses ara? Sí, jo el que vull dir és que, tio, els fans anem a veure DC, que l'estem defensant, que en veritat t'ho diem. Llavors, tio, com a mínim el que falta, si tu no vols presentar personatges perquè han sortit de pel·lis antigues, per què agafes aquests actors? Perquè són teus. Doncs, tio, més fama que ha tingut la Sasha Calle, més actoràs que és el Pierce Brosnan, perquè vulguis o no, és un leyendes ja és un veterano. És un veterano. I tu m'agafes el John Cena. El John Cena. Vale? Llavors, si agafes a gent, agafa
El problema és que aquest tio no només no volia fer la pel·li de Superman, sinó que la volia fer a la seva manera. Sí, sí. Que jo veig el que creus com has fet aquest, el nou Superman. Sí, l'actor. I dic, tio, no és tan jove. Que no hi ha tanta diferència d'edat amb el Henry Cavill. No? No hi ha tanta diferència? No hi ha tanta diferència. I a mi, la noia que ha agafat, l'actriu, la Brosnahan aquesta, o... La que fa de Lois Lane. La Lois Lane. La Lois Lane de Man of Steel, vale que fan passat 10 anys. Però, tio, avui en dia amb el que es cuiden els actors i tot, tio. Si el The Rock està millor que quan era jove. Està més fort, està més tot. Ara aquest nano s'haurà de fotre com una vaca, com un toro, tio, per fer de Superman, quan el Henry Cavill ha anat cada dia al puto gimnàs per a veure si li venia ja la pel·li i li venia la Warner al darrere. És que és molt trist, tio. Sí. I tu t'has de veure Man of Steel així amb la cara de subnormal. Uau! Sé que és el millor producte de Superman del món, però els directius no. I quan acaba la pel·lícula te'n vas al llit a plorar. A plorar, perquè dius, me cago en Déu, tio, si només amb lo dels primers 10 minuts, que ho diem sempre, es podria haver fet una sèrie de Krypton amb el Russell Crowe. Sí, un spin-off de que ho va dir hasta l'actor, l'actor que va tornar per fer del Coronel Zod a The Flash, va dir, quina merda, això de The Flash. O sigui, en plan, no té res a veure amb lo de l'Snyder. Va acabar molt fart perquè va dir, jo he vingut aquí, va demanar permís a l'Snyder. Sí, correcte. Sí. I va dir, el que hem fet, si no ho haguessin fet no hagués passat res. Sí, va sortir decepcionat, perquè el productàs de Man of Steel que va fer, comparat amb The Flash, s'ha de dir que és un bajonazo de qualitat que flipes. El tractament del seu personatge, de la història, de com... Que a veure, i tot i així jo t'he de dir que a mi m'agrada, però jo entenc a l'actor que ho viu en sus carnes, que veu a l'Snyder allà creant un univers, creant una cultura, creant apassionat i després veu allò que és en plan no, però fem-ho així, i no puguis tirar més cap aquí, que si no tal... Dius... Bueno, no sé. Jo crec que per exemple, els actors ja comencen a ser actors marioneta, com a la Marvel, agafen aquest, tu fas això i això ho faràs així. Perquè qui se n'acorda el director de Spider-Man Homecoming? Qui és el director? Qui és el director de Thor Ragnarok? Clar, vull dir, és que aquesta és la diferència important entre Marvel i DC. Que a DC hi havia una identitat molt, molt forta, que havia atrapat a molta gent, que havia tret a molta altra, s'ha de reconèixer, que volia color, que volia la Marvel, perquè jo quiero el hacendado, jo vull l'hacendado de Marvel, perquè és el que volíem molts, ¿vale? Pues mira, té el teu hacendado. I quanta gent que ara hi ha l'hacendado al cine no va al cine perquè és una merda, el tràiler ja t'ho ve a dir. Si el tràiler per exemple, el tràiler de Blue Beetle, has de ser molt fan de DC per anar a veure Blue Beetle, hòstia. Saps? Nosaltres vam anar perquè... perquè ho veiem tot de DC. Però perquè volíem també aire fresco. Que va molt bé aquella pel·li en el moment. És estiu, vinga, pim, pam, Blue Beetle. Però, tio, volem productes més bons. I ja et dic, sort que està de Batman i Joker, la sèrie El Pingüino i tal i Pasqual. Si no... Jo crec que, home, Joker 2, The Batman 2 i la sèrie El Pingüino tindrà moltíssim més èxit, estic segur, que no les del James Gunn. Sort que han blindat de Batman, Sí. Porque han veig a James Gunn, oye, ¿esto lo podemos cortar? Porque esto es muy guay. Y los fans de DC no se merecen tanta cosa. No, aquesta part és massa divertida sí. Massa ben pensada. No, jo ho he de... O massa fosca. Vull bromes de pitos. Bueno, espera, ojo, va haver una polèmica i hi ha una teoria que diu que el James Gunn és un infiltrat a la Marvel directament. Perquè en el rodatge de l'Esquadrón Suicida va convidar el Kevin Feige i ho va penjar així una foto amb el meu amic! I la gent va dir, tu ets normal, tio? O sigui, convides al jefe de la teva competència, tio. Que m'és igual si us mengeu d'allò a la nit. Això és DC, tio.
És que com si ve el Florentino a fer-se aquí al Camp Nou. A veure. Sí, molta germanor, però... que hem de crear la pel·li que competirà amb tu quan tu treguis la teva. Bueno, però... És com si li ensenyen les tàctiques a l'enemic, tio. Ja. No, a veure, vale, no és una batalla, però, hòstia, t'has de relaxar. Ja era una cosa que a la premiere de Guardianes 3 t'estiguin preguntant per DC. No havia més gent? No havia més tios que poguessin portar DC? Que agafes a un tio que encara estava muntant Guardianes i menjant-se en la premiere i tot allò, tio? Que a sobre que t'ha fet la pel·li més escarosa de DC, quasi, amb taquilla? A veure, col·lega. És que no... Sembla... I el Peter Safran, el David Zaslav aquest de Discovery i tal, jo crec que no sap jo crec que no s'entera del que està passant, o el que està fent. Vols dir que no? No, perquè va sortir unes declaracions de... vi a James Gunn hablando de esto, no sé qué, y dije, ¿por qué este tío no está llevando la DC? O sea, diu que li va venir així. Ah, sí? A veure, per favor. Va, això és el que diuen, segur que li van implorar a tot Cristo. Sí. No et fis de tot el que publiquen, perquè al final et tornaries puto boig. A més, agafem les grans frases del nostre gran estimat James Gunn, que diu que és normal i és bo que la gent estigui confusa a DC. Clar. Perquè està bé. Diu, és normal. Clar, cabron, tu crees aquesta normalitat escarosa. Claro. Podries dir, mira, Wonder Woman, la Gal Gadot torna i això pues, no seria confós perquè ja estaria, ja sabem. Clar, és com el CGI de Flash. No, és que Flash té la visió aquesta que veu així en plan videojoc a cuesta teixuda. Total. L'únic bo que trobo que tinc que és que aquest tio estigui a DC és que entrarà un to diferent que poder és necessari, que és el que ens estem aquí saltant a tot això. Després de tot el hate que li vomitem, una de les solucions podria ser, bueno, tot i que no estigui fent les coses amb els passos que nosaltres creiem que ha d'haver aquella petita cosa de la discreció, el saber fer, el no fer cas als fans i tal. Aquest tio no para d'anar a shows, d'entrevistes, de tal... El tio vol parlar i no, tio, tu has de callar la boca. Ja, no destapis sorpreses. A mi m'importava un nou que tu agafés el xolo mariduenya ara. És que dones mala reputació, més de la que ja té. Sí, com que... Calla't! Queda com que no sigui sèrio el que està passant. La gent ara diu, el xolo mariduenya, aquest el de Blue Beetle ara l'han confirmat pel nou DCU, que no hi ha cap projecte seu en l'escaleta de... Què diu aquest tio? Saps? És que la primera reacció és aquesta. Llavors, calla, tio, fes la teva, ves fent, sigues sèrio i no t'entrebanquis amb el Twitter. Sí. Tio, la meva pregunta és, amb la feinada que deus tenir, siguent director de totes les coses que ets director, me cago en Déu, i encara tens temps d'entrar al Twitter, tio? Però què foteu, tio? Que mengeu donuts allà? És que, tio... Una sobredosis de sucre o alguna cosa. Hòstia... Bueno, jo crec que encara ens hem d'esperar a veure què va sortint. Segurament aniran sortint merdetes d'aquestes i les anem comentant. I jo crec que... Ara jo crec que ha de començar a fer ja bons passos. Sí. Jo crec que fins ara és veritat que, òbviament, té la maldita mala suerte d'estar portant tot això ell, d'estar creant un univers i tal i qual. Però, per exemple, a mi quan van ficar el vídeo aquell de DC en el perfil de DC, el James Gunn parlant, tal, això és el que jo vull veure. El perfil oficial de DC confirmant coses amb un vídeo, amb un tal. Perquè dona credibilitat, perquè dona serietat. Vale? Sí, llavors, sí. Tot i que ara els passos que... La neteja sempre són difícils. I per molt que ens pesi, poder necessitem aquestes neteges. El que passa que ara no ho veiem. Vale? Clar. Fixeu si són fans de DC, que estem dient el que estem dient ara. Com a mínim, jo ho penso així, no? Sí. Jo em queixo molt, m'agradava una visió d'un director, me les podré mirar sempre. També m'agraden les visions una miqueta més colorides que han fet de les pel·lis dels personatges d'aquell director. Però ara poder és veritat que necessitem alguna completament nou.
Llavors, donem-li el benefici del dubte i anem a veure què fa. Sí, és veritat que els passos que està fent i la neteja que com l'està fent no m'agrada. Està tirant cal viva sobre la cucaratxa que corre per allà. Llavors, cony, agafa primer escombres, després fregues, després tal. No, ell pas està... per pas. Està... No, mira, això... torno a tirar-ho aquí. A veure, però això no estava fort. És com... Jo crec que ara ja ha de fer... Bueno, ara està net. Vinga. Una foto de Superman Legacy... Això, l'altre... A veure, ara et dona la sensació que és un batiburrillo de coses, que el company, el Peter... El Peter Safran? L'Azafran no diu mai res. És que aquest jo crec que és el que està fent les coses i l'altre és el que està... I l'altre és el que va piulant. Sí, ara vull fer això, ara vull dir això al Twitter, Ho puc dir? A veure, James Gunn, saps? És que m'imagino... Vols parar, sisplau? Sí, perquè allò que va confirmar... Els personatges que va confirmar a Superman Legacy. És que ja ni me n'acordo, tio. El Hawkgirl, el Mr. Terrific, aquell que era... Bueno, aquells sí, quatre. no sé, aquells 4 que no... Per què? Espera't al tràiler i m'ho destapes al tràiler si vols, que ja és una cagada fer les coses així al tràiler. Bueno, perquè també ho fan perquè com hi ha tantes filtracions de merda, que tot es filtra a últim moment i a més, llavors ho dic ja i així no es filtra res. Però Bueno, és igual. Ho deixarem ja per aquí perquè si no continuaríem una hora, sí. Sí. És que ens liem i no acabem mai. Bueno, escolta, és el que hi ha, això és un debatio. Un debatios. Ja prou de tirar-li merda al James Gunn, guardem-nos una mica per tirar-li en el següent vídeo. Sí, exactament, que no faci tonteries. Exacte. No, però... A la conclusió has de posar conclusions sin hate, també. Perquè clar, sí, tot el vídeo ja sabem, ens escalfem i som així, però bueno... Però perquè estàvem acostumats a una cosa, a una visió, a un d'això, i com ens han fotut 35 milions de pallisses pel camí, fins a arribar al punt del James Gunn, doncs clar, després de les pallisses ja vas traumat, quan comença a fer tonteries aquest nou personatge, doncs et fa ràbia. Quan has provat la mel, doncs l'altre ja no et senta igual. Després no vols bròquil, saps? A veure, si tu vols el chocolate valor i porten a l'hacendado després, doncs dius, a veure, esto me gusta más. Llavors, bueno... Correcto. Així que, senyors, senyores, nens, nenes, gossos, petits i grans, ho deixem per aquí, perquè jo crec que ja està bé, i continuarem xerrant de DC fins que ens ho permeti el senyor Gunn, no sé què, tanquin la persiana i ens diguin, apa! Mira, li hem venut un tal Disney Plus. Va, després ens ficarem a parlar de pel·lis no sé, de multicine de l'Antena 3 o alguna cosa. Bueno, aquest octubre se vienen cositas, ¿Cositas? Al canal. Ja veurem, no direm res, però spooky time. Spooky time, així m'agrada. Vale? Visca el terror. Vinga. Doncs ja us tenim. Apa, doncs, ja fins la pròxima, babies. A cuidar-se. Apa.